Vale. Doncs, bona tarda. Efectivament, em dic Antoni Turiel. Jo soc de formació físic i matemàtic i vaig fer un doctorat en física teòrica. Fa molts anys que treballo com a oceanògraf físic a l'Institut de Ciències del Mar, però de fa molt temps jo m'he interessat pel problema dels recursos naturals i he fet molta anàlisi sobre el problema de la crisi energètica en particular i la crisi de materials, a part del que ja cau més dins del meu àmbit de recerca, que és el tema ambiental i particularment relacionat amb el clima. Faré una xerrada, intentaré que sigui uns 45 minuts, però també deixar temps als companys, ja anem en retard, però bueno, intentaré córrer una mica. Aleshores, em disculpareu que no doni molts de detalls. Faig una revisió general de per què està passant el que està passant, per què estem parlant del que estem parlant, i també perquè crec que és important que la gent tingui clar que efectivament, no és mentida, hi ha problemes molt grossos de tipus ambiental i d'altres que se'n parlen menys, que són de tipus energètic, i són reals aquests problemes. El que és mentida o el que són falses solucions són les mesures que es prenen o les solucions que es proposen, perquè moltes vegades el que interessa més és un tema de fer diners ràpidament i tot això. Aleshores, no m'entretinc més, començo a parlar del problema ambiental. La primera cosa que també crida una mica l'atenció, es parla moltíssim del problema del canvi climàtic. El problema del canvi climàtic, com ara veurem, és un problema gravíssim, molt més greu del que se sol dir habitualment, però també convé recordar que tenim altres problemes ambientals que són tan o més greus que el canvi climàtic i que moltes vegades les solucions que s'estan proposant agreugen aquests altres problemes ambientals, fins i tot els que estan pitjor encara que el canvi climàtic i que tots són perillosos. L'Institut de Resiliència d'Estocolm va definir ara fa 15 anys el que s'anomenen els límits planetaris. Ha estat un treball ingent de milers de científics de tot el món de fer el càlcul d'aquests límits planetaris. Aquests límits planetaris estan associats a 9 variables que mesuren l'estat de salut del nostre planeta. I cada variable d'aquestes té associat un valor màxim que pot arribar a degenerar, d'aquesta variable, i si passes aquest valor màxim, segons paraules de la gent de l'Institut de Resiliència d'Estocolm, poses en perill la continuïtat de l'espècie humana. Així és de clar. No podem sobrepassar cap dels límits planetaris perquè poden generar una sèrie d'efectes en cascada que podrien acabar exterminant la humanitat. És ben gros, això. Doncs bé, dels 9 límits planetaris que no haurien de passar-ne cap, hem sobrepassat 6. I els propers anys probablement en passarem 2 més. L'únic que estarà bé serà l'ozó. És l'única cosa que, com que es va poder fer negoci, realment s'ha mantingut a ratlla. El límit més sobrepassat de tots és el que està dalt de tot, que posa novel entities, i que és totes les substàncies químiques actives que ens estan enverinant. Que això inclou metalls pesants, plàstics, microplàstics, substàncies radioactives, substàncies orgàniques persistents. Un estudi recent mostra que el cervell de les persones que vivim als països occidentals, el 0,5% de la massa del cervell és plàstic actualment, amb tots els problemes de salut que això genera. Tenim el cervell plastificat, com si fos el DNI, també els testicles i altres parts. Però aquest és el problema més gros que tenim. El segon, i no és el canvi climàtic, és les substàncies químiques. El segon problema més gros que tenim tampoc és el canvi climàtic, és aquest que posa aquí dalt, a l'esquerra, la integritat de la biosfera. Que això té molt que veure amb els ecosistemes, aquesta paraula que moltes vegades els polítics repeteixen sense comprendre, biodiversitat. Perquè continuem sent éssers vius, som animals, som éssers vius, són animals, alguns més que d'altres, i necessitem aigua neta, necessitem aire net, necessitem aliments, necessitem moltes coses, i necessitem ecosistemes que funcionin. Doncs aquest està molt malament. El tercer que està pitjor és aquest que posa aquí dalt dels cicles biogeoquímics, que té molt a veure amb els purins que hem comentat. Les alteracions del cicle del fòsfor i del nitrogen, la infiltració a les aigües, no només a les aigües terrestres, també a les aigües marines o del Mar Menor, les zones mortes a l'oceà, que n'hi ha moltíssimes, i aquest és el tercer límit més sobrepassat. Només en quart lloc tenim el canvi climàtic allà dalt, i encara tenim 2 límits molt sobrepassats, el canvi de sistema terra, particularment l'extensió de l'agricultura, l'urbanisme, les infraestructures, la desforestació, la desertificació, i després
l'altre últim límit que està sobrepassat, els canvis de l'aigua dolça. Que l'aigua dolça, com enteneu, i aquí que estem patint una sequera recurrent, jo vinc de la zona de l'Empordà, i allà encara estem en una situació bastant complicada, doncs és un problema molt gros. Aleshores, recordar, no podem centrar-nos només en un problema i descuidar els altres, perquè tots són importants. Parlem de canvi climàtic. Aquestes curves que veieu aquí, aquest feix de curves, les grises, representen un munt d'anys des de l'any 41. Cada curva és un any. Veureu que de l'eix horitzontal d'esquerra a dreta va de gener a desembre. I és com evoluciona la temperatura mitjana del planeta al llarg d'aquests anys. La curva de color taronja és l'any 2023. La curva de color vermell és l'any 2024, però això no està acabada. Ara mateix, la temperatura mitjana del planeta durant els últims 365 dies està 1,6 graus per sobre del nivell preindustrial, que s'agafa a referència de la meitat del segle XIX. L'acord de París era intentem no sobrepassar d'1,5 graus. Estem en 1,6 graus. Això és extraordinàriament perillós. I no hi ha cap indici que això estigui per afluixar, al contrari, sembla que anirà pitjor. A 1,5 graus, en aquesta zona, a l'estiu, serà normal que tingueu temperatures de 40 a 45 graus. El problema és que anem ràpidament cap als 2 graus d'escalfament. A 2 graus d'escalfament, aquí tindreu 50 graus a l'estiu. I a 50 graus són temperatures que comencen a ser incompatibles amb la vida humana, a part que maten fins i tot els arbres. I això és un problema molt gros. El president de l'IPCC va dir fa poc que l'objectiu d'1,5 graus era mort, que el de 2 graus probablement era mort també, i que harem un escalfament de 3,1 graus l'any 2100. És a dir, que aquí tindríeu temperatures a l'estiu de 60 graus. I el 60% del planeta esdevindria inhabitable. Doncs aquest és una mica, jo crec que no arribarem a això, però és una mica l'escenari de referència. I si preocupant és el que està passant a l'atmosfera, és encara més preocupant el que està passant al mar. Això és la temperatura mitjana, el mateix que abans, diversos anys, la temperatura mitjana de tot l'oceà global. La curva taronja l'any 2023, la curva vermella l'any 2024. El mar està completament despirulat. I el mar és el que mana el sistema climàtic terrestre, perquè té molta més capacitat de retenir i de donar calor. Penseu que els 3 primers metres de l'oceà tenen la mateixa capacitat de retenir calor, la mateixa capacitat calorífica que tota l'atmosfera. I aquí no és només l'escalfament de superfície, estem parlant de desenes i centenars de metres d'aigua que està completament alterada. Fins ara el mar estava retenint el 90% de l'excés de calor del canvi climàtic. I ara sembla que ha dit prou. La qual cosa també s'ho explica perquè tot s'accelera. Però el mar, clar, el problema que té és que té massa energia i la vol alliberar. I el mar només té una manera d'alliberar l'energia i a més relativament poca per la que conté l'oceà, que és a través de les tempestes. Les tempestes que passen per l'oceà s'intensifiquen. Teniu que pensar que el cas concret de la Mediterrània, perquè no tot l'oceà global s'està escalfant de la mateixa manera, a la Mediterrània, a meitats del mes de novembre, teníem la temperatura mitjana de la superfície del mar Mediterrani, era la mateixa que hi havia a l'estiu dels anys 80. Està 2 graus per sobre de la mitjana. Això és terrible. I això fa que les tempestes s'intensifiquen. Com aquesta tempesta que jo us he presentat, que és la tempesta Daniel, que després d'arrasar Grècia, on va descarregar 1.000 litres per metre quadrat en 2 dies, l'equivalent a la precipitació de 2 anys, va matar 130 persones i va destruir el 25% de les terres de conreu d'aquest país, a part de matar milers de caps de ramat. Aquesta tempesta va travessar el Mediterrani, va arribar a Líbia, va passar per una zona molt calenta, 31 graus, es va convertir en un petit huracà, el que anomenem un medicà, i a Líbia, un país que està en una condició pèssima per la guerra civil, va descarregar 400 litres per metre quadrat en 6 hores. Van rebentar 2 preses i va arrasar aquesta ciutat costanera que es diu Derna. Això va ser al setembre l'any passat. Estem parlant de Líbia, no està tan lluny. Va deixar 10.000 morts. 10.000 morts. I aquí, com si no hagués passat res, va parlar poquíssim. Què ha passat aquest any? Hem vist un munt de fenòmens extrems. Això és com ha quedat l'Estat del Sàhara abans i després que passés aquesta tempesta. Aquest any hem vist, des que s'inundés el Sàhara, és increïble, a unes tempestes bestials a Polònia, Hongria, Nord-Itàlia a principis del setembre, un altre huracà de categoria 5 arrasant a Acapulco i la zona de l'estat de Guerrero, que ha estat tot destrossadíssim,
unes inundacions salvatges al Nepal, a Katmandú, 600 persones mortes, 1.000 morts a Turquia, unes inundacions tampoc mai vistes, o, per exemple, l'huracà Helene, que va arribar a Carolina del Nord, que mai no havia arribat un huracà allà, va descarregar 1.000 litres per metre quadrat i va escombrar completament pobles sencers. Hi ha més de 200 morts i centenars de desapareguts encara a dia d'avui. Això va ser el setembre. I clar, nosaltres evidentment estem commocionats per el que ha passat a València. Us has de dir que l'event de València és terrible. No és increïble que, bueno, potser ha servit una mica perquè la gent comença a comprendre que això va en sèrio. No qualifica entre els 10 més destructius d'aquest any en el món. No està dintre del seu que ha causat més víctimes. És al·lucinant. O sigui, estem tan ensimismats que no estem veient el que està passant a la resta del món. I això és, bueno, és una situació terrible perquè, entre altres coses, això es repetirà. I no estem preparats psicològicament per repetir-se, però amb una Mediterrània tan calent, amb un aire tan calent, què esperem? Aquest és només la primera part dels problemes que tenim de sostenibilitat. Hi ha un problema ambiental molt gros, del qual el canvi climàtic en forma part, però hi ha d'altres. I recordar la contaminació, que moltes vegades es pretenen fer coses que són molt contaminants perquè hem de lluitar contra el canvi climàtic. Sí, però també hem de lluitar contra la contaminació. També ens està matant. Però hi ha altre problema del que ningú no parla. I és que hi ha un problema d'accés als recursos. No? I pot semblar... Opa, la. Això sí que és interessant. Vale. Que pot semblar una mica paradoxal que ens estem quedant sense petroli. Perquè al mateix temps ens hem de desfer del petroli. Perquè sabem que no volem cremar petroli, perquè produeix CO2 i demés. Però no tenim muntat res per fer la substitució del petroli a dia d'avui. I el nostre sistema econòmic, de fet, el que intenta és consumir més i més petroli. No hem fet cap tipus de transició energètica. L'única cosa que hem fet és apilar totes les fonts d'energia que estan disponibles. I, bueno, la bona notícia, podria dir-se, és que el petroli ens deixarà a nosaltres. Nosaltres, pel que sembla, no estem disposats a deixar el petroli, però és igual. El petroli ja ha començat la seva curva de descens. Això se sap des de fa moltíssim temps, des de fa més de 50 anys, que arribaríem al màxim de producció de petroli. I, de fet, la previsió que fa l'Agència Internacional de l'Energia, que és d'on jo he tret aquesta gràfica, és que els propers anys veurem un descens de la producció de petroli, de carbó i de gas natural. Això és un dels possibles escenaris que es contemplen. Hi ha altres que no són tan radicals, però aquest s'assembla bastant bé a el que diuen els models d'exhauriment. El cas concret del petroli, el que ens trobem és que la producció de petroli va tocar màxim al novembre del 2018 i aquí hi ha una salvetat a fer. Nomenem petroli moltes coses que no totes són iguals. Hi ha el petroli de debò, de bona qualitat, que aquest va arribar al seu màxim l'any 2005, fa 19 anys, i aquí no se'n parla. I ja ha caigut un 14% la seva producció. I després tenim altres substàncies, que si el fracking, que si els biocombustibles, que si els petrolis extrapesants de Veneçuela i Canadà, i amb aquests hem pogut aguantar una miqueta més, no són igual de bons, però bueno, fins al 2018. I bueno, l'evolució del 2018 van tocar màxim, al novembre, van estar allà oscil·lant, intentant recuperar, va venir la pandèmia, plonc, una caiguda molt bèstia, no? La curva verda, i després va començar a recuperar, però ara estem a un 3,5% per sota dels nivells del 2018. I el Departament d'Energia diu, seguirem la curva vermella, això recuperaran, però és que és graciós perquè van passant els mesos, sempre posen que puja i no. I més ara que estem veient que el fracking dels Estats Units sempre ja està arribant al màxim, el pla de Trump no funcionarà pas, perquè ja no és com la primera presidència, hi ha un problema geològic molt gros allà, i l'OPEP comença a veure que té problemes, i Rússia, que és un gran productor de petroli, ja ha reconegut que ells han passat al seu màxim. O sigui que el que esperem els propers anys és que hi ha una caiguda. I després està el tema de l'urani, que és graciós, que de tant en tant la gent parla de l'opció nuclear, si el que més ràpid cau és l'urani. L'urani va tocar màxim l'any 2016 i des d'aleshores ha caigut un 23%, que això coincideix amb el que donaven els models geològics. Per les seves característiques, l'urani cau molt de pressa. I això se sabia, i està passant. O de què si no anirà Macron a mendigar urani a Kazajistan, que és una república satèl·lit de Moscou. O sigui, bueno, a part que s'han fotut fora de Níger i de més, però bueno. Un dels problemes ara mateix més acuciants i més agobiant i que per cert té una mica a veure amb aquesta bombolla de la biomassa, com després comentaré, és que de totes les coses que traiem del petroli, la que està caient més de pressa és el dièsel, que era una cosa que ja s'esperava, per les seves característiques químiques,
ja se sabia que era el que cauria més de pressa. Això que veieu aquí, les curves blaves, però la curva blava són els valors mensuals de producció de dièsel del món i la vermella és el promig anualitzat, una finestra lliscant anualitzada. Fins al 2005 pujava molt de pressa, el 2005 és quan toca màxim el petroli de bona qualitat, ja li costa de pujar, tenim la crisi del 2008, després recupera i ja puja més lentament i arribem a aquest període del 2015 al 2017 que fa una meseta ondulant, ja no és capaç de realment pujar més. I després comença a baixar ja el 2019, el 2020 evidentment s'estavella amb la Covid, després intentem recuperar, aquesta gràfica acaba el 2023, se l'han d'actualitzar, el 2023 van acabar una caiguda de l'11% respecte als nivells del 2015. Ara mateix, jo he revisat les dades, estem a un 20% per sota. Hi ha països de Latinoamèrica que tenen problemes per accedir al dièsel. Hi ha vagues de camioners a Colòmbia, a Bolívia, perquè no tenen dièsel. A l'Argentina, aquest any, van perdre el 20% de la collita perquè no tenien dièsel, i és un país productor de petroli. O a Nigèria, que és el principal proveïdor de petroli d'Espanya, no tenen combustible per a la seva gent. I els preus pugen un munt, i hi ha revoltes, hi falten aliments, hi ha de tot, perquè prefereixen exportar, perquè nosaltres paguem més bé, de moment paguem més bé. Però clar, és un país que és una bomba rellotgeria, és un país superpoblat, 220 milions d'habitants, el 20% de la població d'Àfrica viu a Nigèria, és una passada, i amb els problemes interns, i bueno, això farà un pet com una gla, és que no pot ser d'altra manera. I no tenim alternatives al dièsel, no? Deixeu-me que us faci un comentari ràpid, perquè després no ho explicaré. Si us en recordeu, fa uns mesos donaven la turra moltíssim amb l'hidrogen verd. Ara se'n parla bastant menys. Ara comença a parlar de biogàs, perquè l'hidrogen ja se'n sap que és un bluff, com tot el més, vaja. Serveix per algunes coses, però no per tot el que es diu. I per això ara parlem de biogàs i d'altres coses que ara us explicaré, que parlarem, perquè penseu que el biogàs és només una primera batalla, venen d'altres. En qualsevol cas, el problema que tenim amb el dièsel és que el dièsel és la sang del sistema econòmic. Dièsel, ja ho sabeu, vol dir agricultura, dièsel vol dir mineria i dièsel vol dir transport. I la falta sistèmica de dièsel ho està afectant tot. Per resumir, tenim que la producció de petroli ja ha tocat màxim, el petroli bo el 2005, el petroli bo més el dolent 2018, ja han passat uns anys, el gas natural i el carbó encara no han tocat màxim, l'últim que marca el màxim és l'últim que tenim dades, el gas natural pràcticament ja no puja, tot indica que està arribant al màxim, però a dia d'avui encara no ha arribat, i l'urani va arribar al màxim el 2016 i ja està caient claríssimament. El màxim de producció conjunta encara va ser l'últim any que tenim dades, l'any passat, però ja puja molt poquet. I penseu que aquestes fonts d'energia no renovable representaven el 85% de tota l'energia primària que consumim al món. És la majoria de l'energia primària. Per qual cosa tenim un problema gros. Aquestes fonts estan tocant màxim, si no l'han tocat ja, i començar el seu procés de davallada. No hi ha un any que s'acabi el petroli o el gas natural o el carbó. D'aquí un segle, segurament encara s'extraurà petroli, gas i carbó. El problema no és quedar-se sense, sinó quedar-se curt. El problema és que això comença a davallar i aleshores cada any produeixes menys i has de fer el mateix que feies abans, però clar, menys. Jo sempre comparo això a la situació d'una persona que l'estan baixant el sou. Si a tu te baixen el sou cada any un 2% o un 3%, 3% a Catalunya és més apropiat, doncs aquest és un acudit per als meus vells. Doncs clar, tu no deixes de guanyar diners, continues guanyant diners, però cada any guanyes menys i cada cop te costa més arribar a la fi de mes i has de deixar fer coses que feies abans. Doncs bé, això és el que s'està passant, el nostre sou energètic comença a baixar i tenim un problema. I això genera conflictivitat dins dels països, inflació i moltes altres coses, i entre els països, guerres. Per tant, és evident que hem de fer una transició al 100% renovable. Això no té cap tipus de discussió. Ho hem de fer, sí o sí. Hi ha gent que li agrada dir que jo soc antirenovable, el qual és una mentira absoluta i podrida, però bueno, què farem? Em diuen altres coses, que són veritat, com que són gilipolles, però bueno. En qualsevol cas, està clar que hem de fer una transició, bé sigui pel problema ambiental o bé sigui perquè igualment els combustibles fòssils estan començant a abandonar-nos. I ojalà ho fessin pel problema ambiental. De fet, si ens adonem que arribem als pics de producció dels combustibles fòssils és perquè no havíem fet els deures de la part ambiental, per més que diguem, perquè les exigències de caiguda, de disminució de consum per fer front al canvi climàtic i de la resta de problemes ambientals
són més fortes que la caiguda geològica. La caiguda geològica encara és massa lenta. O sigui que podem tenir-ho tot, el problema ambiental i l'escassedat energètica. Penseu que l'any passat és l'any que va ser el màxim d'emissions de CO2. És que és terrible, això. Aleshores, clarament anem a un model 100% renovable. Ho hem de fer i ho farem. Ara bé, qui ha dit que aquest model ha de donar la mateixa energia que estem consumint ara? Qui ha dit això? Tot serà renovable. Però de quanta energia estem parlant? Quanta energia podem produir per mitjans renovables? I en particular, el model pel que s'ha apostat fins ara tot, que és el de renovable elèctrica industrial, que ja comença a fer aigües. Per cert, espero que al mig d'aquesta xerrada no se'n vagi la llum. Després entendreu per què ho dic. Doncs aquest model de renovable elèctrica industrial, que és el model que s'ha apostat, grans parcs que produeixen electricitat per transportar-la per una xarxa d'alta tensió per ser consumida en grans centres de consum, té moltes limitacions. I en particular, de les limitacions que té és que hi ha una quantitat màxima d'energia que es pot produir, que no és tan gran com es diu, que depèn de materials que són escassos al planeta, que s'instal·len fent servir combustibles fòssils, i a sobre la dificultat que planteja que produeixin electricitat, que l'electricitat està bé, però no serveix per fer-ho tot. Jo, respecte als límits geofísics, sol citar aquest article de fa un parell d'anys, que és molt interessant perquè és un exemple que aquí agrada posar quan es parla d'eòlica i particularment d'eòlica marina, els camps del Mar del Nord, i resulta que, carai, ara que hem instal·lat centenars d'aerogeneradors al Mar del Nord, ens trobem que produeixen un 20% menys d'electricitat del que estava previst. I quan comences a analitzar-ho, te trobes que les esteles que deixen els parcs quan són molts no s'estenen uns pocs quilòmetres, sinó que arriben a estendre's 200 i 250 quilòmetres i interfereixen uns amb els altres. I això ningú no havia previst. Mentida podrida. Els meus companys de la Universitat de Valladolid van fer un article el 2012 que ja parlaven d'això i parlaven que només es pot extreure energia d'una cosa que es diu la capa límit planetària, que és el que envolta totes les coses, les superfícies sòlides, en la qual cosa, si fas un aerogenerador més gros, no serveix de res perquè això puja i per envoltar-lo. Se sabia. Però tu ingresses els diners i després veurem, que és el model habitual, que és també el model d'aquí. El segon problema que té la renovable elèctrica industrial és que depèn de materials que no són abundants en el planeta. Això l'Alicia Valero, que és una catedràtica de la Universitat de Saragossa, que ha continuat el treball del seu pare, l'Antonio Valero, ho té identificat i amb el seu grup han identificat aquests 14 elements químics que no hi ha suficients al planeta perquè tot el planeta faci la transició. Una cosa és dir, jo el que faci jo i la resta que els bombin, no? Però en particular ens falta plata i tel·luri per les plaques fotovoltaiques, ens falta gal·li i indi pels aerogeneradors més grans, liti, manganès, níquel i cobalt per les bateries, i ens falta coure, que es necessita per tot el que és elèctric. El coure és indispensable per tot el que és elèctric. I a sobre de que no hi ha prou, a sobre tenim que algunes d'aquestes matèries ja estan arribant al seu màxim de producció i cauen, perquè també fan pics, com el petroli, el gas i el carbó, particularment la plata i el coure, ja estan passant els seus pics. Aleshores ja no és una qüestió de quan hi ha, sinó a quin ritme el pot sostenir. Tenim un problema impressionant aquí. I continuem dient, no, la transició... Bueno, vosaltres no se ho ha donat, però el discurs oficial està mica a mica abandonant el model de la transició elèctrica al rei. I per això us arriba aquest projecte del biogàs, perquè ja estan veient que això no va enlloc. Però bueno, no anticipem, estic fent spoiler. El tercer problema que té el model de renovable elèctrica industrial és que continua depenent dels combustibles fòssils. Mai no s'ha completat el cicle de vida d'una d'aquestes instal·lacions fent servir només energia renovable. Sempre es fa servir en grans quantitats energies fòssils, el dièsel per la maquinària, carbó per l'acer, gas natural per el cement, etc. Hi ha coses que és raonable pensar que es poden substituir i altres són molt difícils, però a més l'eficiència baixaria. Hi ha autors que diuen que si intentessis fer-ho amb energia renovable, en comptes de ser fonts d'energia renovable serien embornals d'energia. Aleshores, alguna cosa d'això hi ha perquè el 22, que hi havia una crisi energètica molt forta, si us en recordeu ara, sembla que ens hem oblidat, però no us preocupeu perquè estem anant cap a un altre, doncs, totes aquestes companyies s'ho van passar malament i algunes van tancar i algunes van deixar el negoci. I el cas més sagnant, que a més avui hem tingut una altra notícia dolenta sobre ell, és el de Gamesa, que és una companyia basca que fa uns anys va comprar Siemens, l'Alemanya,
i que no fa més que perdre diners. Totes les companyies eòliques, per cert, de fabricació d'aerogeneradors occidentals, perden diners, totes elles, i a mansalva. Però la de Gamesa trenca tots els esquemes. Va perdre 2.000 milions l'any 2022, l'any passat va perdre 4.500 i ha parat de construir aerogeneradors. S'han pres un any sabàtic i durant un any, encara no continuen, no estan fabricant a més. Aquest any va cap als 2.000 milions de pèrdues. I clar, i per què fan això? A més, parar de construir? Perquè, clar, diuen que el problema és la cadena de subministrament, el preu de l'energia, i després el petit detall que els aerogeneradors de més altes prestacions que ells tenen, els models 4X i 5X, es trenquen. Es trenquen. Hem fet aerogeneradors molt grossos i estem parlant d'aerogeneradors encara de 5 a 7 megawatts, que aquí estan projectant ara per la Badia de Roses uns de 15, i els de 5 a 7 se'ns trenquen. Aquí hi ha hagut un problema. Jo no crec que sigui culpa dels enginyers, jo crec que el problema ha estat perquè els xinesos no se'ls trenquen els aerogeneradors. El problema ha estat que s'ha volgut fer a un preu massa baix i això era impossible. Clar, els xinesos, com que el financia l'Estat i fan dumping, doncs els és igual. I aquí, s'ha comès un error evident. Jo vaig explicar això, al setembre del 22 ho vaig explicar al Parlament de Catalunya. Com a mínim, els diputats i diputades no estaven jugant al Candy Crush, però sembla que tampoc es va arribar el missatge per la raó que fos. No ho sé. Clar, afecta les indústries auxiliars, altres empreses tenen problemes i, com era evident, hi ha un bufet d'advocats, ja fa mesos que ho fan, no sé si al final ho acabaran presentant o no, però estan preparant una demanda col·lectiva de les empreses que han comprat aerogeneradors a Gamesa que se'ls trenquen, clar. I de moment el que sí que tenim és que General Electric, que és una altra empresa occidental, aquesta americana, ja l'han fotut un judici per valor de 1.000 milions per les aerogeneradors seus que se'ls trenquen perquè a ells també se'ls trenquen. Però aquí estem una mica a lo de sempre. Jo això ho he plantejat, i ara fa poc he estat al País Basc i totes aquestes coses es silencien des del món polític. Aquí, al País Basc, hi ha per tot. I jo porto anys ja parlant d'això. Parlant. Si ho diuen les pròpies companyies, collons. A mi, una vegada va sortir a TV3 explicant això, el Turiel s'ho inventa, que està als informes de Gamesa, caram. És que només has d'entrar al seu web i ho trobes allà. És que és absurd. Però és el moment que vivim. Què sabré jo? En fi, aquí el que hi ha hagut molt és no comprometre els fons del Next Generation, perquè, clar, hem d'ingressar els diners. Com deia aquell, l'important és construir la infraestructura i cobrar-la. I bé, total, estem al país de les autopistes sense cotxes, dels aeroports sense avions, doncs mira, dels aerogeneradors sense pales. I ja està. I dels parcs fotovoltaics abandonats, que també. El quart problema que tenim amb l'energia renovable, el model aquest de renovable elèctric industrial, és que l'electricitat és guai, està superbé, tenim aquesta il·luminació mentre no peti d'això, i l'altaveu i tot, i m'esteu gravant, i és fantàstic l'electricitat. L'electricitat és només el 20% de tot el consum final d'energia. Els que esteu aquí segurament hem vingut en un cotxe que no funcionava amb l'electricitat. I els camions que porten els aliments i tots els subministraments damunt avall no van amb l'electricitat. I hi ha moltes altres coses, el ciment, l'acer, tot això, no es fa amb electricitat. Aleshores, al nivell del món, un 20%, a nivell de Catalunya un 25% només. A nivell de l'estat espanyol un 22-23%. En línia d'altres països occidentals. Tens un 70 i molts % no elèctric, una part és raonable electrificada, per exemple, apostant pel veritable vehicle elèctric, que és el tren electrificat, i és vergonyós que no se faci una aposta encara més forta per això, però hi ha coses que ja saps que està difícil i impossible. Però ja el que és més sagnant és que quan mires el consum d'electricitat a Catalunya, a Espanya, a la Unió Europea, al conjunt de l'OCDE, cau des de l'any 2008. No són notícies fresques. Porta 16 anys caient i aquest any tornarà a caure. A mals i baixes, no és una evolució lineal, en les coses realment són lineals, però cau. I resulta que ara mateix a l'estat espanyol tenim 128 gigawatts de potència instal·lada per un consum que en mitjana és de 26,5 i pics de consum de 41 gigawatts. Tenim un mercat sobreabastit. I aleshores passen coses paradoxals com ara això, que tenim setmanes senceres que el preu d'electricitat, us en recordeu el 22, que havia arribat a vendre's caríssima, a la primavera, com que sobra fotovoltaica, es ven a 0 euros. Ara mateix torna a estar cara. Però sabeu per què està cara ara? Perquè ahir el 44% de l'electricitat es va generar cremant gas. Perquè, clar, a l'hivern, qui ho anava a dir, un dia núvol, poca fotovoltaica,
i eòlica res. Aleshores, clar, aquí hi ha un problema en aquest model. I, per cert, aquest problema que hi ha amb el model ens està portant a aquesta situació, que la primera vegada va ser el 21 de maig, recordo per la data d'aquest any, o sigui, bueno, ja havia passat una vegada abans, però aquest any ja anem per 4 dies que ha passat això. Que no funcionen bé les previsions, no tenim les centrals de gas a punt per fer la substitució, entre altres coses perquè els que tenen les centrals de gas no volen cremar gas en balde i consideren que no se'ls paga prou bé, que bueno, això ja no, però potser tenen raó, o potser hem de canviar el sistema, o potser hem d'expropiar totes les centrals de gas, no sé, hi ha moltes coses aquí que es podrien parlar. I el 21 de maig van estar a punt de tenir una apagada general a Espanya, perquè les centrals de gas no estaven a punt, les tenien parades, i porta un temps posar-les en marxa. I la manera de solucionar-ho va ser tirant de tot el que es podia, hidroelèctrica, i al final es va aturar tota la indústria d'Espanya, tota ella, tota la que tenia contracte d'interruptibilitat, una potència de quasi 1 gigawatt, es va aturar tota ella. Això va tornar a passar a començaments de juliol. I la tercera vegada va ser abans d'ahir. I la quarta vegada va ser ahir. I avui tornarà a passar. Quina hora és? Cap a les 9 més o menys. Espero que ens doni temps a acabar la conferència. Estem jugant amb foc per un sistema que està mal plantejat. No estem sent honestos, no estem dient les coses clarament. El model renovable té limitacions, és útil, però té limitacions. Potser també la fotovoltaica és més útil en comunitats energètiques, per això posen tot tipus de traves. Potser hem de fer plantejos diferents, ningú no s'ho planteja, hem d'anar al model gros, industrial, benefici per a les grans empreses, etc. Ara mateix el que està passant és que hi ha moltes companyies que estan fent fallida perquè no poden competir, perquè les fotovoltaiques o tens un preu garantit, com algunes tenen, o realment t'arruïnes. Ara hi ha un problema que s'està venent a molt baix preu molts actius solars perquè no tenen sortida. I d'eòlica tampoc acaba de tenir sortida, però que és igual. Aquí el discurs oficial, jo encara estic per veure una rectificació. Una rectificació de part del govern, per exemple, de Catalunya, de no, potser ens hem equivocat, o el govern d'Espanya. Es manté la perspectiva energètica de Catalunya, tot i que ara mateix la previsió que hi ha ja per l'any 2024 on haurien d'anar a la transició en producció d'electricitat i on estem realment, hi ha una desviació del 30%, que no és un pam, això, és un bon tros. El mateix el Pla Nacional Integrat d'Energia i Clima de l'Estat espanyol. És igual, aquí ningú no reconeix que l'ha cagat. I formalment seguint apostant per aquest model, però en realitat no. Ja sabem que aquest model fa aigua, ja sabem que aquest model pot servir per una part, no és que faci aigües completament, simplement no es pot escalar a la grandària que es pretenia. I ara anem a la següent bombolla, que en el fons és el que us ha plegat a tots aquí. Perquè el que estem parlant és la següent bombolla renovable. Aleshores, el primer problema que planteja l'esclat de la primera bombolla és totes les coses que deixarem abandonades, que a més després ve una calamarsada i trenca els panells i demés. Els panells solars contenen substàncies tòxiques solubles en aigua. Contenen plom, cadmi, tel·luri, metalls pesants. Aquests panells s'han de retirar a la normativa, a més la llei és molt clara en aquest sentit. I si es trenquen s'han de recollir els trossets. Segur que ho faran, jo tinc una confiança plena i absoluta que quan tot quedi abandonat segur que allò es gestionarà de manera impecable. No m'hi cap el menor dubte. En fi, el problema que tenim és que ja estem anant cap a la segona bombolla renovable. Perquè quan és evident que aquest model de la pla elèctrica no acaba de funcionar, no a l'escala que es pretén, no és que no tingui sentit generar energia elèctrica renovable, i tant que té sentit. El que no té sentit és pretendre cobrir-ho tot amb això. Això és el que és absurd. I doncs, buscarem altres alternatives. I l'alternativa de tota la vida posada al dia és cremar biomassa. Que biomassa principalment vol dir llenya, però no només. Aleshores, ara, evidentment, tota la pressió dels propers anys anirà a la biomassa. El biogàs és part d'aquest problema. Ja us ho explicaré. Però tota la pressió anirà adreçada, sobretot, a més, al rural. Allò que diuen l'Espanya buidada, ja s'ha buidat una mica express, doncs tota la pressió ve cap aquí per tal d'intentar mantenir un sistema industrial agònic,
en un sistema econòmic orientat a un creixement infinit en un planeta finit, que podria salir mal. Però és el nostre sistema econòmic, sempre ha de créixer el PIB, sempre tot ha d'anar millor. I per això no s'ha d'anar millor, creixen. Jo, a vegades continuo creixent i crec que millor no, millor potser hem de parar una mica ja. Però bueno, és aquest el problema. Aleshores, quins riscos tenim de cara al futur? S'incrementarà l'extracció de llenya, ja ho hem vist. La història aquesta dels pèl·lets era això. I quan venien a importar-nos llenya, sobretot al nord d'Espanya, però aquí segurament també heu vist alguna cosa, a l'oest l'any 22 era això. L'any 22 va haver una pressió sobre els boscos del nord d'Espanya salvatge. S'incrementarà la producció de biocombustibles, la qual cosa posa en perill l'alimentació humana i animal. S'intentarà captar tot el biogàs que es pugui produir en el rural, que la producció de biogàs en el rural té sentit per un consum local, però no aquestes borrades que es pretenen. I en general el que es tendirà és a industrialitzar el camp mantenint la tècnica extractivista de tota la vida. Clar, la qüestió està en que nosaltres ara mateix, dos conceptes bàsics, una mica tècnics, una mica teòrics. La Terra cada any li arriba una quantitat d'energia bestial, bestial del Sol. I els únics que realment són capaços de fer alguna cosa amb aquesta energia són els organismes autòtrofs, que bàsicament són les plantes verdes i alguns bacteris, però això és anecdòtic, i les algues. Les plantes verdes i les algues són les que són capaces d'aprofitar aquesta energia mitjançant allò que van estudiar, ara fent repàs els que són més vells, repàs de ciències naturals, els que són més jovenets, coneixement del medi, o medi simplement. Mitjançant la fotosíntesi. I la qüestió és que les plantes al final de tota aquesta energia que elles reben, són capaces d'aprofitar les plantes com un 1% i les algues una mica més, perquè no tenen teixits vasculars en general, una mitja diferent, i poden arribar entre el 4 i el 8% de tota l'energia que els arriba. Perquè clar, per la planta aconseguir energia està bé, però fa altres coses, viure, reproduir-se, en fi, coses importants, com nosaltres. Doncs tot ve d'aquí al final. Tota aquesta biomassa, al final, en última instància, ve generada pels organismes autòtrofs que després són menjats pels animals. Amb desperdici, amb poc aprofitament, de fet, aprofitem molt poc del que ells tenen. Amb la qual cosa, el que vingui del sol. A dia d'avui, l'ésser humà ja s'està apropiant de tot el que produeixen les plantes verdes i les algues, ja s'està apropiant bàsicament d'un 14% de tot el que fan. I això ocupant el 50% del planeta de terra emergida per l'agricultura. Aleshores, és poc creïble que puguin augmentar molt més, perquè tenint en compte totes les ineficiències de transformació, com a mínim necessitarien ocupar entre el 100 i el 200% de la superfície del planeta, que el planeta només en tenim un. I clar, a més, ocupar el 100% implica ocupar els deserts, anem a plantar el desert del Sàhara, les muntanyes, les glaceres, hi ha llocs que potser no serà possible. De fet, estem pràcticament al límit del que podem ocupar. És un dels límits planetaris també que he comentat, canvis de l'ús del suelo, de la terra. És absurd. Estem al màxim. El ser humà ho ha fet molt bé en aquest sentit, molt eficient. Estem al màxim. Això no es pot augmentar. I clar, el problema és que si partim del que tenim, veurem que hi ha problemetes. I ara us faig una reflexió a nivell dels 3 tipus de combustible que volem, i ja acabem i deixo pas als companys. A nivell de combustible sòlid, el combustible sòlid és la llenya, tota la vida. De fet, és la font d'energia renovable que més se fa servir al planeta, més que la hidroelèctrica, i per suposat molt més que l'eòlica i la fotovoltaica. El problema és que cremar llenya produeix fums i residus tòxics, i aleshores en general el que es prefereix és intentar transformar en combustibles líquids o bé generar electricitat. Per exemple, els pèl·lets, aquests famosos, amb els que van donar tant pel sac i encara donen una mica, doncs penseu que conté una quantitat d'energia per pèl·let per quilo que és com la tercera part de la benzina. O sigui, té bastant menys energia, però és que a més en el procés de producció s'hi perd el 25%. O sigui que al final fas un pan com unes hòsties, vull dir, no surt gaire a compte, estàs malbaratant molta energia. I si a sobre, com s'està fent ara a Espanya, es fa servir en alguna central tèrmica ordinària per generar electricitat en alguns moments, aquestes no són de cicle combinat, no són tan eficients, i el rendiment és només un 35%. De tota l'energia calorífica,
s'aprofita bàsicament una tercera part per produir electricitat. Una barbaritat. Però bueno, estem acostumats a barbaritats, doncs què més dona, no? Jo què sé. Clar, el millor ús que es pot fer en general de la fusta, no només llenya, és més local, el que s'aprofiti com a llenya i com material constructiu, però no és el que farem. El que ja és la repanotxa és el tema dels combustibles líquids, no? Que ara, a més, a part dels biocombustibles, estem començant a trobar a la vostra benzinera combustibles orgànics, que és una cosa meravellosa, no? I que també és una pressió que tindreu aquí al territori. Els biocombustibles són líquids que es deriven de vegetals que es cultiven, bàsicament cultius de cereal i de plantes oleaginoses. El problema que tenen és que el seu contingut energètic és més baix que el del petro, que de la benzina o el petrobenzina o el petrodièsel. Normalment és un 80-85%. Amb la qual cosa, quan te posen, saps allò de B5, B7, B10, que és la quantitat de biocombustible que porta, com més biocombustible pitjor. Té menys poder calorífic la barreja. Jo faig un càlcul fa uns anys que és brutal. El 2012, el 6,5% de tot el cereal del món i el 8% de tots els olis vegetals es destinaven a produir l'equivalent a 2 milions de barrils diaris de petroli, com si fossin barrils de petroli. Si destinessin tot el cereal i totes les plantes oleaginoses a produir biocombustibles, i evidentment oblidat de menjar tu o de donar menjar al bestiar, si féssim això, produiríem en total 15 milions de barrils, però al món se'n consumeixen 100. O sigui, cobriríem el 15% de tot el consum de petroli, i el consum de petroli només és la tercera part de tot el consum d'energia, és a dir, cobriríem només el 5% del consum total. No, és que la càmera no ha pogut suportar i s'ha caigut. És horrible, i encara no s'ha dit el pitjor. Però bàsicament, si no mengessin res, produirien el 5% de tota l'energia que s'està consumint avui al dia al món. Ja es veu que això és absurd i que no es pot fer. Però ara estem amb aquesta història dels combustibles orgànics que, de fet, aneu a la benzinera de Repsol i potser trobareu allà. És el més car. I aquest és brutal, perquè són 100% orgànics, però no hi ha pèrdua d'energia. Aquests sí que tenen la mateixa energia que el petrodièsel i la petrobenzina. Només hi ha una manera de fer això, en greix animal. Estan posant residus de cadàvers, d'animals. Clar, quan tu dius això, jo la primera cosa que penso és, clar, perquè el greix animal té una necessitat energètica d'uns 40 megajoules per quilogram, que ja és molt proper al del dièsel de benzina. Clar, diuen, feim servir oli de cuina usat. Aquest que té 30 megajoules per quilo, que és bastant menys, no t'ho creus ni tu. Clar, el problema d'això és que el primer que penses és, igual que fa servir cadàvers d'animals, podries fer servir cadàvers de persones. El problema és que quan tu crees una ciutat, crees un mercat. I això, i la connexió a una pel·lícula molt vella que es diu Soylent Green, és pràcticament immediata. I ara anem a el que us preocupa a vosaltres, que com heu vist és només un de 3 coses que ja les tenim a sobre, que és la producció de metà, o gas natural, d'origen, bàsicament, el mateix, la matèria orgànica. En qualsevol substància orgànica, el subproducte final de descomposició sempre és el metà, perquè és la molècula orgànica més senzilla, la que només té un carboni. Sabeu que la matèria orgànica, els que us en recordeu les classes de química orgànica de l'INSTI, bàsicament és com el Lego, és un mecano que tu vas enganxant àtoms de carboni i vas posant hidrògens i de tant en tant algun oxigen, algun nitrogen, alguna cosa. El més senzill és tenir un únic carboni i 4 hidrògens al voltant. Això és el metà, això és el gas natural. És una manera raonable d'aprofitar els residus de tot tipus. A més, clar, s'ha de pensar una cosa, quan tu estàs pel metà, el de més es queda allà. I aleshores, això és interessant perquè te queda el potassi, te queda el nitrogen, te queda el fòsfor, que amb el fòsfor té un problema gros, amb la qual cosa tens un bon KNP, per posar d'adob. Un bon KNP si el processes, perquè a part de tot creen altres coses que no són tan bones. I això, evidentment, requereix bastant processament, perquè això és una cosa que també poques vegades es comenta. Tu estreus el metà, però queda un residu, que típicament és sòlid. I aquest residu sòlid a vegades conté coses molt tòxiques, perquè, per exemple, conté quantitats significatives de sofre, perquè el sofre està en el nostre cos.
Això també s'ha de tractar. No pots posar una cosa que té sofre com a adob, evidentment. Clar, al final hi ha una cosa que és evident. Si ja les plantes verdes aprofiten només l'1% d'energia solar, els animals, quan mengem, aprofiten com l'1% de l'1%. És una ridiculesa. I mai generarem residus suficients com per poder alimentar res ni semblant al consum actual, ni de gas natural, ni de petroli, ni de res. És que són coses que estan en mons completament diferents. A banda, quan es parla de biodigestors, que és la tècnica habitual per produir gas natural, els biodigestors són bastant sensibles pel procés que té lloc a dintre i no poden deixar que entrin ni sorra ni metalls, perquè es produeixen reaccions químiques que generen àcids que s'acaben carregant el biodigestor. I aquest és el problema que ha fet fracassar molts projectes de generació de gas, fins i tot de biogàs, fins i tot els que estan fets a una escala raonable, perquè dius, un pagès que agafa, els fems per produir biogàs per ell, per una masia al costat, una cosa raonable, en petita escala. I això té sentit. I moltes vegades se t'acaben fent malbé per aquest tipus de coses, perquè que no t'entri sorra és una mica complicat. En la majoria dels casos és un esquema de captació de subvencions. Tinc un parell de transparències més, però aquestes me les salto, diguem, hi ha altres maneres de fer les coses millors, ho podem fer molt millor, no necessitem tant, però passo ja a les conclusions perquè hem de deixar passar els companys. Tenim una crisi ambiental terrible, una crisi d'escassedat d'energia bestial i de materials, que no he comentat. Hem de fer una transició 100% renovable ja, és urgentíssim. Hem apostat tot aquest el rei, el model de renovable elèctric industrial, que està fent aigua per tot arreu, i cada cop és més evident, però aquí el que estem és el benefici a curt termini, és l'única cosa que pensen les empreses. Jo cobro, el que deia aquell, l'important és fer la infraestructura i cobrar-la, i després el que vingui al darrere carrer. I, l'actual èmfasi per la biomassa, del qual el biogàs és un dels exponents, és un últim intent, perquè ja després d'això sí que no queda res més, d'intentar mantenir aquest sistema industrial en marxa, a la mateixa ritme accelerat, però a l'escala que es pretén és com la renovable elèctrica industrial. No és que no tingui sentit fer renovable elèctrica, és que el que no té sentit és fer-ho a aquesta escala. I aquí passa el mateix. El que s'està plantejant a aquestes escales grandioses... A veure, si fossin seriosos, tu començaries per una petita planta de biomassa, per veure com va, i mires els problemes que genera, el que pots gestionar, el que no... És el que es fa normalment, no? On s'has vist que tu comences fent un macroprojecte com si fos una tecnologia supertestejada? O s'has de dir que jo els primers projectes de biogàs que va haver a l'estat espanyol els vaig veure fa 20 anys i van fracassar per el mateix que fracassaran aquests, perquè no són viables econòmicament. Però què hem de fer realment? Apostar per la integració de l'energia amb la producció, a nivell de la producció industrial, i apostar també per una renovable no elèctrica, a part de l'elèctrica, que ajudi, que conté diverses coses, que el biogàs pot ser una d'elles, a petita escala, i també altres maneres d'aprofitar l'energia renovable. I des del punt de vista social és urgentíssim abandonar aquesta idea de que podem créixer infinitament en un planeta finit. Hem d'abandonar aquesta idea tòxica del creixentisme. En països com aquests, que estan molt desenvolupats, fins i tot haurem de decréixer inicialment per assolir la sostenibilitat. Tindrem una caiguda, un descens tant d'energia dels materials tant si volem com no. Això depèn de nosaltres. S'estan exhaurint. Hi haurà menys. El dia que comenci a racionar el dièsel no és una cosa que no podem decidir nosaltres. Això passarà. Però el que sí que podem decidir és com ho gestionem. I aquesta és l'aposta del decreixement. Gestionem les coses de manera democràtica i planificada per tal de mantenir el benestar, per tal de mantenir unes condicions de vida dignes per a tothom. Perquè si no gestionem el que tindrem és ecofeixisme, que és el que tendim, a la repressió i la majoria ensorrada una misèria abjecta. Aleshores, realment aquesta és la discussió. No és... M'han fet una entrevista aquest matí i deien no, és que la població no estaria a favor del decreixement i no sé què, perdoni. És que vostè creu que pot escollir evitar el descens d'energia i materials. Això ens passarà sí o sí. El que podem decidir és com ho gestionem. I hi ha, a dia d'avui, dues maneres. De creixement, fem organitzadament, democràticament, intentant mantenir el benestar de tothom, o ecofeixisme. Jo penso que la tria és clara. I en particular apostar per la localització. Ja he acabat, deixo passar els companys i gràcies per la vostra atenció.